Hi ha l'article que està a la revista, però jo he pensat que també podríem aprofitar per parlar d'altres coses que tenen a veure o que no tenen a veure. I la primera qüestió que jo em faig, la primera pregunta que em faig és què coi vol dir aquesta paraula d'interculturalitat, de la mateixa manera que sempre ens estàvem plantejant què vol dir multiculturalitat. I sembla que en els últims temps s'ha posat de moda substituir la de multiculturalitat per interculturalitat, perquè la multiculturalitat va caure en desgràcia en algun moment perquè va ser vista com a... va estar relacionada amb aquesta cosa, amb aquesta altra cosa que ens hem inventat, que és el bonisme, etc, etc, i queda com que no se sap exactament. Llavors, fem servir interculturalitat, però jo tinc la sensació que continuem una mica donant voltes sense, bueno, parar-nos a pensar exactament què és el que estem fent referència. Si és la relació entre, diguéssim, formes de veure el món diferents que es donen en diferents àrees geogràfiques del món, jo crec que per definició la literatura és intercultural i per definició tots som d'alguna manera o altra interculturals. No hi ha ningú que pugui tenir només... hagi begut només dels seus referents concrets. Avui dia som més interculturals que mai, però jo crec que la literatura, des del moment en què sentim una certa curiositat per saber com altres llocs del món i amb altres idiomes i amb altres societats han donat resposta als mateixos interrogants que ens hem fet tots en un moment o altre, és a dir, com s'han manifestat les diferents manifestacions que s'han donat en diferents llocs per donar resposta als temes universals, si partim d'aquí ja podem donar per fet que la literatura, i jo crec que la creació, és per definició intercultural. I per això, vull dir... Tu dius que ho fas a base de costures, que tu treballes la teva literatura com si fos un patchwork i que, de fet, la literatura és la que fa les costures, el que cus amb aquest... Què cus? Les diverses cultures o cus els esperits diversos que té l'escriptor? Sí, partim d'això, que tota creació literària és per definició intercultural, però parlem del cas concret que ens ocupa aquí i que m'ocupa a mi concretament, que és el d'aquelles persones que hem viscut sent fills d'immigrants a Europa, per dir-ho d'una manera. I jo crec que més concretament fills d'immigrants musulmans, perquè no és exactament el mateix. Llavors creixem amb visions molt diferents sobre la realitat, amb unes visions que estan juxtaposades, però que no sempre es relacionen les unes amb les altres. Suposo que les dues imatges diferents entre el que seria una cosa més multicultural i una cosa més intercultural seria la del mosaic, és a dir, la de les peces que estan posades unes al costat de l'altra, i l'altra és el patchwork, que són les peces que estan unides i que es relacionen d'una forma harmònica, però que a més estan cosides i formen un tot. Per mi l'escriptura és una manera de cosir totes les peces que formen part de la meva identitat. És agafar tots els retalls que m'han vingut donats i poder-los unir amb la literatura, perquè a través de l'escriptura jo no haig de donar explicacions sobre què vol dir ser haver nascut al Marroc, no haig de donar explicacions sobre què vol dir ser rifenya o sobre el fet d'haver nascut en una zona rural del Marroc, que també és un element concret, és una de les peces. No haig de donar explicacions sobre la condició femenina. O sigui, el tema és escriure des de tot això i, per tant, reflectir aquesta amalgama de diferents peces a través del que fas, tenint en compte i diguéssim, obeint les regles del joc literari i de la creació literària, perquè el que no es pot fer tampoc és intentar donar intentar fer aquest reflex a través d'altres llenguatges. O sigui, si estem fent literatura s'han de seguir les normes que estableix la literatura, no es pot caure en fer pamflets o intentar... Llavors, aquest espai
que és molt interessant creativament, almenys per mi ho ha sigut a l'hora d'escriure, pot resultar també conflictiu i té també els seus riscos. És interessant perquè, evidentment, quan has nascut en un lloc i portes molt de temps sense viure en aquell lloc, d'alguna manera portes a terme un cert procés de mitificació. De manera que, per mi, l'entorn rural de Nador és un àmbit molt literari, perquè doncs, se m'ha fixat d'una manera gairebé mítica, perquè no he tingut el contacte diari amb aquell entorn. No? I tots els elements que hi ha em resulten molt creatius a l'hora d'escriure. O sigui, si penso en aquest context, em surt, les històries se'm fan a nivell simbòlic també. No? Tinc molt de material. Però per mi fer servir aquest material suposa assumir alguns riscos. I els he pogut anar veient doncs, a mesura que he anat publicant. El principal és té a veure amb la recepció. És a dir, tu escrius des d'aquest patchwork, des d'aquesta realitat feta de moltes peces, però pot ser que el lector només rebi una de les que tu transmets. I això és un risc. Quina, la més exòtica pot ser? Bueno, hi ha el risc que t'exotitzin, no? Que vegin, que creguin que tot allò que estàs explicant té a veure amb la realitat que vas viure i que sigui una forma de poder conèixer el que a mi m'han dit moltes vegades amb la novel·la de l'últim patriarca. No? Oh, gràcies a la teva novel·la he pogut saber com és la realitat del Marroc. No? Però clar, jo estic fent una novel·la, vull dir, estic explicant una història. Us posaré un exemple molt concret de com es poden arribar a fer interpretacions culturals d'elements que no tenen res de cultural. Però clar, diguéssim, la visió moltes vegades esbiaixada i el poc coneixement de la realitat del món a vegades fan que... Hi ha un capítol de la novel·la en què el protagonista, diguéssim, que és iniciat pel tiet de la família en el sexe, pel seu propi tiet. I amb alguna xerrada que he fet així del llibre, he tingut algun lector que m'ha dit no sabia jo que fos tradició al Marroc que la iniciació sexual dels nois de les famílies s'hagués de fer per part del tiet. I clar, és un risc, però jo crec que també s'ha de saber conviure amb aquest risc. L'altre és l'exotització, però també l'autoexotització. És a dir, que tu no et permetis d'alguna manera poder donar un reflex, una imatge diferent de la que t'han imposat des de fora. Perquè al final és un conflicte d'etiquetes i d'etiquetes que t'estan imposant. I l'escriptura sempre és, per mi, intentar escapar de qualsevol etiqueta. No? I per això és un terreny com molt movedís, no? molt inestable, perquè també des de l'altra banda també et poden d'alguna manera interpretar d'una forma molt diferent, no? I també poden donar per fet que estàs donant una visió determinada per poder aconseguir aconseguir tenir èxit literari, perquè no ens enganyem, vull dir, no. Aquí les bones intencions per rebre el que es crea des de la interculturalitat, des de la migració, hi són fins que es toquen temes, fins que ens anem amb temes relacionats amb els drets de les persones, amb la reivindicació i amb ser contestataris amb el poder. No? Moltes vegades te'n dones compte de com quan ets el bon immigrant doncs tothom et celebra el fet de que apareguis, de que opinis i tal, i en el moment en què poses en dubte unes determinades polítiques en relació amb allò que en diuen la comunitat, la teva comunitat, doncs llavors ja no es veu tan bé això de la interculturalitat. Vull dir que
bueno, està molt bé, però em sembla que és... és que quan parlava del conseller a mi em venia al cap... Clar, perdoneu, el caos, però les peces de les que us anava parlant està molt bé si les pots anar configurant i si pots crear un conjunt una mica harmònic, però jo crec que és evident que aquí, en la societat que vivim, no estem creant això. No hi ha igualtat entre les diferents peces que configuren la realitat multicultural d'aquest país. No hi és això. Vull dir, hi ha unes peces que estan sent relegades contínuament als marges, que estan sent marginades. I prova d'això és que les mesquites en aquest país s'estan construint totes als polígons industrials. Vull dir, això no és multiculturalisme. És que a mi em va fer molta gràcia un dia que hi havia un reportatge a TV3 sobre la construcció d'una mesquita, em sembla que era a Cornellà, que havien hagut d'adaptar els... No, que consti que no tinc cap interès pel tema religiós, però vull dir, jo crec que és fonamental parlar-ne. Sobre la construcció d'una mesquita, que la comunitat musulmana havia hagut d'adaptar els plànols de la mesquita i l'aparença de la mesquita perquè els elements no fossin destacadament islàmics. I en comptes d'una volta sencera, havien fet mitja volta. Com? A Manlleu. Però és que em sembla que jo el que vaig veure, no sé si era el Baix Llobregat. Llavors, que això és interculturalitat, vull dir, què vol dir? Si hi ha un llegat arquitectònic català que compleix, haurien d'estar canviant tota la... Vull dir, no sé, em sembla molt absurd, no? O altres coses... És que el moment d'ara és molt interessant, perquè queda molt, jo crec que queda molt en relleu tot això, no? Una altra notícia que sortia aquests dies era la dels menjadors escolars, que s'està començant a implementar que la gent porti tàpers que es portin al menjar. Quan jo treballava a Vic, rebent totes les famílies marroquines que arribaven a Vic, i les repartíem entre diferents escoles perquè així estiguessin, bueno, no hi hagués concentració d'alumnat, moltes famílies que tenien els fills que s'havien de quedar al menjador proposaven que en comptes de menjar el menjar de l'escola, les famílies els hi fessin el menjar i se l'emportessin amb un tàper. La resposta va ser: ui, no, això no és higiènic, no és segur, va contra contra la nostra manera de funcionar i contra la nostra cultura. Coi, ara resulta que no va contra la nostra cultura perquè econòmicament no ens podem permetre pagar beques de menjador. Per tant, vull dir, no és un espai d'igualtat, no és un espai on ens relacionem amb igualtat. Diferències de poder, i jo crec que el més complicat és poder ser contestataris amb aquestes diferències i poder... Us ho explico tot això perquè a vegades jo em plantejo si realment com a escriptora m'haig de centrar en aquests temes o per normalitzar-me d'alguna manera me n'haig d'anar a escriure sobre qualsevol altra història, però és que em nego a deixar de parlar d'aquests temes, perquè si no, si els que estem dintre d'aquest espai no escrivim sobre tot això, qui ho ha de fer? Si jo em nego a ser testimoni d'una determinada realitat on s'estan vulnerant drets bàsics de les persones i escriure sobre, no sé, la primavera que ja ha arribat. El que passa és que no és còmode, o sigui, no és un espai còmode, perquè després també passa una mica com amb la literatura femenina, la maldita literatura femenina, o sigui, el fet de que tu escriguis com a dona i que tinguis protagonistes dones perquè creativament necessites que les protagonistes siguin dones, vol dir que això és un subgènere dintre de la literatura? Doncs amb la literatura, diguem-ne, intercultural passa exactament el mateix. O sigui, hi ha qui la considera un subgènere, no? Una literatura de segona. Doncs jo crec que al revés, que s'ha d'escriure des del que cadascú és i reivindicar.
el que cadascú és a través del llenguatge concret de la literatura.